Ja està en marxa el projecte Artesania 360 graus a Amposta, una iniciativa que està organitzada per ARTRA, l'Associació d'Artesania i Tradicions, que té per objectiu evitar que desapareguin els oficis artesans sense relleu generacional i apropar d'una manera atractiva i experimental l'artesania als centres perquè l'alumnat la conegui. Així es pretén que hi hagi noves oportunitats laborals a les Terres de l'Ebre, que reforci la identitat cultural i que s'aposti per un territori viu i jove. El projecte, de moment, està enfocat als gairebé 900 alumnes de tercer d'ESO dels instituts del Montsià. Així, al llarg de tota una jornada, podran conèixer l'artesania de primera mà gràcies als i les 8 artesanes que els acompanyen. Esta és la primera fase del projecte, que continuarà amb la presentació de projectes als artesans ideats pels mateixos alumnes, visites als tallers i donar informació sobre com formar-se en aquests oficis. I una mica pues, la idea d'aquest projecte és que coneguen els artesans i les artesanes de les Terres de l'Ebre i que coneguen els oficis a través de l'experimentació, que els puguen provar, que puguen preguntar, se fan un espai de diàleg també durant la jornada on ells poden preguntar als diferents professionals que hi ha avui. Per tant, és un projecte completament transversal que entra perfectament al currículum de tercer d'ESO i que ho hem d'aprofitar. Jo vull donar les gràcies, vull donar les gràcies a la Fundació ARTRA per tirar endavant aquesta iniciativa, al Departament de Cultura i al Departament d'Empresa per sumar-s'hi i voler entrar als nostres centres educatius i també als ajuntaments, important, perquè al final aquí i Consell Comarcal està col·laborant tothom. A ningú se li escapa que el fet de ser reserva de la biosfera fa que aquest projecte encaixi també perfectament, no?, dins de lo que són les voluntats de ficar en valor tot el que és el patrimoni que tenim, històric, cultural i vinculat, com he dit al principi, també al fet de que també produeixi desenvolupament econòmic.